Doncs jo sóc en Gaspar Tarrida i faig de responsable de formació aquí a la Fundació Televall i de secretari de la Fundació. Nosaltres teníem uns projectes que havíem anat treballant al llarg dels anys, de fet fa més de 4 anys que vam començar, amb gent aquí al poble, en el qual volíem donar contingut a uns tallers de blogs. I ells ens portaven el contingut, que eren fotografies antigues, algunes de les quals doncs, eren realment inclús inèdites, que per, diguem-ne, doncs, guardar-les, per conservar-les, les escanejàvem i per compartir-les les penjàvem a internet penjades d'un bloc, quedaven allà. Aleshores, el que amb el temps hem anat buscant són maneres atractives de mostrar aquests continguts. El passat i les tecnologies emergents conviuen a Ribes gràcies a propostes com les que ens ofereixen des de la Fundació Televall i que ens ajuden a ampliar el camp de visió ràpidament. La voluntat de treballar amb, o sigui, amb realitat augmentada ens ha arribat també buscant maneres de poder mostrar aquestes fotografies antigues que havíem anat col·leccionant. Aleshores, una primera manera, i que també pertany al món de la realitat augmentada, és a través de QRs. Els QRs són aquests codis que permeten, doncs, diguem-ne, ficar-hi una informació que no, que acaba sent un enllaç a internet. Aleshores, d'aquesta manera, el que aconseguíem situant els QRs en el lloc on havia estat presa la fotografia, doncs fa més de 100 anys en alguns casos, doncs era que es pogués visualitzar aquella fotografia en el lloc on havia estat presa. Fem un recorregut pel poble amb un telèfon mòbil intel·ligent. Identifiquem alguns dels més de 30 punts que permeten visualitzar fotografies d'inicis del segle passat, de l'anomenada memòria gràfica ribetana. El Gaspar Tarrida ens comenta com és possible aquest viatge en el temps. Crear capes de realitat augmentada on realment sense cap suport físic, ni un codi, ni cap tipus de suport físic, doncs tu puguis situar una informació, en aquest cas aquestes fotografies antigues, però es pot aplicar a moltes altres, a molts altres àmbits i objectius, doncs, en el lloc on, per tant, en el lloc, en el punt concret on van ser fetes. I a partir d'aquí s'obren moltes utilitats. Aquí podríem calcular inclús quina edat tenen aquests arbres. O comparar quines banderes penjaven abans de la balconada i quines ho fan ara. Però també podríem observar que hi ha escales que superen el pas del temps. O que hi ha comerços que amb el pas dels anys es mantenen, però que s'han modernitzat. O descobrir si el curs del riu sempre ha estat el mateix o quina amplada tenia. I si continuem mirant l'àlbum de fotos, també trobem detalls curiosos, com la pròpia evolució dels animals d'aquestes terres. O com era i com és la coneguda casa Portusac, que ens dona la benvinguda a l'entrada del poble. O que hi ha arbres que aguanten més que alguns edificis. Finalment, veuríem que tant abans com ara, després del vent i la neu, hi ha feina per netejar el camí o assegurar la teulada.
Nosaltres des de la Fundació Televall, amb aquesta experiència d'aquesta última tardor-hivern, amb la creació d'aquestes capes de memòria aquí a Ribes, el que volíem era també cridar l'atenció sobre les aplicacions que té una tecnologia com aquesta en el nostre entorn més proper. Un dels nostres valors patrimonials més clar és aquí a la Vall de Ribes, és el romànic. Per tant, ja estem treballant amb el patrimoni, perdó, amb el patronat de turisme, de manera que a través d'aquestes tecnologies puguem generar unes rutes les quals doncs poder oferir molta més informació in situ a cada lloc, com dèiem abans, doncs sobre el nostre patrimoni cultural del romànic. A la vegada, també, no ens volem quedar aquí, sinó que oferim, en aquest cas, els nostres serveis a qui volgués doncs, poder engegar un projecte d'aquest tipus, perquè creiem que és la manera de mostrar continguts doncs, en un dispositiu que en aquests moments es parla ja de 10 milions de telèfons intel·ligents a l'estat espanyol. Per tant, creiem que és la manera de mostrar i de treballar avui dia continguts a internet. Amb la realitat augmentada s'obre, per tant, un ventall de possibilitats per tal d'aprofitar aquestes tecnologies emergents que, com la neu, ha començat a quallar.